La llegenda de Sant Jordi. Temps era temps. Un drac terrible atemoria els habitants d'un poblet de Catalunya anomenat Montblanc. El drac causava estralls en la població i devorava els animals de pastura de la vila. Per calmar la ira del drac, els habitants van decidir que cada dia sacrificarien una persona, escollida per sorteig, i la oferirien com a senyal de bona voluntat. Però un dia, a la filla del rei li va tocar el sacrifici. Quan el drac l'anava engollint, va aparèixer un formós cavaller per enfrontar-se a la bèstia. Era Sant Jordi, que li va clavar la seva llança, i de la sang del drac va sorgir un roser de roses vermelles. Sant Jordi va recollir-li la més bonica i la va oferir a la princesa. El seu va ser un gest desinteressat i valent que va canviar la història del poble i va donar naixement a la nostra llegenda, la llegenda de Sant Jordi. I com de comptat, ja s'ha acabat.